és l'art urbà amb 2 o 3 paraules? En dos paraules recomanables, doncs diria que és un art que busca impacte al caminant, al vianant. Ara jo penso que té molt de colorit, té molts colors. No l'acabo d'entendre, moltes vegades no acabo d'entendre què em vol dir. Expressió i molt sentiment. Seria una forma artística que ja no està en un paper o en un material més petit, sinó en parets, en cases. ¿Crees que es arte urbano o crees que es vandalismo? Art urbà. Sí? Ninguna duda. Ninguna duda. Art urbà. Cap dubte. Jo personalment m'hi quedaria mirant un rato, perquè jo és una cosa que ho porto dia a dia i el meu barri hi ha molt, però sí, o sigui, jo m'ho quedaria mirant, li faria la típica foto. Art urbà, no? Ninguna duda. Ara us ensenyaré una altra fotografia i m'hauran de dir si creuen que transmet els mateixos valors de l'art urbà o si creuen que s'apropa més al vandalisme, d'acord? Per mi art urbà. Art urbà també. A mi no m'agrada tant com l'altre, perquè l'altre era tota tendre i aquesta no, però penso que continua sent art urbà. A veure, bastant peleona, però jo diria que és art urbà. Si un dia es despertés i es trobés la façana de casa, la porta del garatge, amb una pintada feta per un grup d'artistes urbans, com s'ho prendria? Home, hauria de veure primer com és la pintada, si té un cert sentit estètic encara, si és simplement una pintada que provoca, no és que provocar, l'art provoca, però que si és una pintada que simplement és per provocar, no, hauria de veure el sentit estètic que té. Depèn del que hi hagués, però si hi ha alguna cosa per aguantir la façana, si és bonica, jo quan veig les façanes que les coses que fan a mi m'encanta. D'acord amb l'idea. Si m'hagués i veiés allò, em sembla que m'enfadaria molt. Però si m'haguessin fet una cosa bonica, encara que fos abstracte, però sí, bonica, que tingués una mica de sentit, que no fos simplement per posar qualsevol cosa. Ara em mai. Molts artistes urbans defineixen les seves obres com una forma d'expressió i de reivindicació social. Comparteixes aquesta idea o creus que simplement és una forma de camuflar el vandalisme? Aviam, jo crec que una cosa no treu l'altra, però sí que és veritat que és molt més expressió i el que volen dir, bàsicament, en una manera artística com a tal, però no sabria dir-te, perquè crec que va molt agafat de la mà. Són uns sentiments i tota una revolució i tot això han expressat. Llavors, sí, crec que està bastant junt. No, sempre l'artístic és expressar el pensament d'alguna manera en la societat d'una persona. El vandalisme és una cosa, el vandalisme no és pintar una paret. Pot ser, una paret la pots pintar, però si la teva intenció és generar art, no és vandalisme. Vandalisme seria, per exemple, cremar un container o fer una pintada a un escaparate d'una tenda. Això sí que seria vandalisme, però l'art és una cosa. Si poses al carrer ho veu més gent, és més propi i molt més ràpid s'ho va reivindicar alguna cosa, però hi ha gent que diu, mira, fa unes paredes completament finos i això ja, sense intenció, canvia una mica.